compartiment d'aquest vídeo i de Disney sí. Si us ha agradat aquest vídeo... I si us ha agradat el món també, i si us ha agradat l'estàtua també... O sea, dale a like, hombre, que no te cuesta nada. Compartirlo, coño, que no cuesta nada. I si no esteu subscrits, subscriviu-vos, que no us costa res. Nosaltres... Ens veiem al pròxim vídeo. Sayonara, sumedors! El castell de la Sirenita és el lloc principal pels nens. Es nota, Tranqui, ets un alien.